amb el suport del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya. Frare Foll li va robar les nines per veure el cor dels déus que l'aire cega, però els ulls del bisbe es van tornar petxines, el que el destí ens abona, el temps ho cega. Hola, bona tarda. Benvinguts, benvingudes a l'acte d'homenatge d'en Jordi Cussà Balaguer i la presentació del llibre a 3 de 4. Convidarem a pujar a l'escenari el president d'Òmnium Cultural del Berguedà, Ignasi Montagut. La llengua catalana és el pal de paller de la cohesió social. El Jordi la defensava des dels seus llibres, poesies i obres de teatre. A nosaltres ens toca defensar-la utilitzant-la desacomplexadament als carrers. A Òmnium treballem cada dia per reforçar la cultura, la llengua i la cohesió social. I organitzem cada any el Premi a la millor novel·la en llengua catalana. El Jordi, el desembre del 2021, va estar nominat a aquest premi. Amb aquest acte volem posar el nostre granet de sorra a posar el Jordi allà on es mereix. Gràcies a tots per acompanyar-nos. Gràcies, Ignasi. A continuació parlarà el regidor de Cultura i primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Berga, Eloi Escútia. Ahir vam poder gaudir d'un element de cultura com eren els pinzells en el memorial Jacint Codina, de la música en aquell mateix espai. Vam gaudir, o vaig gaudir, dansa al vespre a l'Hotel d'Entitats. Avui gaudim aquí de la paraula. Quatre pilars fonamentals en el fet cultural. Quatre gestos revolucionaris, no? el de la pinzell, el de la nota, el del gest i el del mot, no? És això el que d'alguna manera des de les, diríem, institucions hem de procurar, no? Que avançar cap a aquesta vida, diríem, viscuda amb aquesta passió i per tant amb el fet cultural incorporat amb tot allò que fem. També d'alguna manera en un d'aquests dotzets, en Cossans ho diu, no? Diu, ens cal humil i humà un nou ideari. Aquest ideari és aquest ideari revolucionari, altre cop d'incorporar en la nostra vida la cultura, que per molts anys Cussà ens acompanyi en aquesta passió de viure. Gràcies. Bé, tot seguit podrem veure un audiovisual, obra d'en Jordi Espunya, amb veu original del Jordi Cussà i amb música del Xavier Guitó. Esperem que us agradi. Nosaltres som, si més no som, els passejants. Cerclem ulls clars l'entorn de les ciutats, oint els camps florits de gebre. Les aus, fruitant la volta llisa, blau o acer, el telescopi on es retallen, nítids, els llavis dels serralls, del mar, de la carena. Un monsom de gent diversa que passegem el món movent, bo i passejant els mons interns. Certs mòbils dins dels mòbils, velocitats d'identitat, com aus, com fruits del ritu, que hivern i estiu oïm, cantem, murmuris, dins la caixa que ressona. I lleus com llum traspassarem els reflexos del temps, traspassant els espills de l'espai que mot a mot ens transporta, irracional i silenciós, la força oculta del que és viu, l'energia externa del que creiem mort. La síntesi inefable de totes les línies i de totes les formes, que blanament, si no dolça, ens emmotlla en un lloc on simplement escollir-nos sempiterns passejants. Car feliços som com núvols o adormits, com els meteors que fugen dins l'espai infinit del pentagrama que empastifem efímers, sempre movents i oberts de cor, component amb el so dels passos les més dolces sinfonies entorn o endins. Dels pobles, les platges, els ens,
i les ments. Nosaltres som els passejants. Continuem aquest acte. Us llegiré una introducció a l'obra d'en Jordi Cussà que ha escrit el seu editor i amic, el Jaume Huch. En Jordi Cussà Balaguer va néixer a Berga el 18 de gener de l'any 1961. Escriptor, traductor, poeta, autor i director de teatre. Després de passar per l'Institut de Teatre l'any 1977, va fundar el grup d'Anònim Teatre amb tres amics més, en Jaume Bullic, en Jaume Huch i en Xavier Marginet, amb els quals estrenà l'any 1978 al Teatre Patronat de Berga l'obra Tres vistes per a un paisatge. Anteriorment, però, l'any 1976 ja havia estrenat la seva òpera prima, l'obra Oi que m'entens? Com a dramaturg va escriure una quinzena d'obres, 11 de les quals estrenades, a més de les ja esmentades, Sòcrates o quasi una tragèdia grega, estrenada per la Farsa l'any 1980, i posteriorment amb Anònim Teatre, posant en escena Lluís 1980 i el 1982 Lluís Surprise, Exili a Salern l'any 1991, Barcelona 2012, el 1996, Íntima tragèdia l'any 1996, Godot Bastard l'any 2008, L'emprenyada de Maria 2014. D'altra banda, el 2013 va escriure per encàrrec l'obra Fígols 1932, La revolta, que es va estrenar a l'antic cinema de la colònia de Sant Corneli a càrrec del grup de teatre de Cercs i que va ser editada per Edicions Albí. Com a narrador, els primers relats publicats varen ser Urbana Subterrània, que va ser finalista del Premi de Narrativa Curta de Sant Boi l'any 1983, i Actuació de Gala, que va ser mereixedor del mateix premi l'any 1985. Després de superar 10 anys d'addicció a l'heroïna, els autoanomenats Anys Vermells, l'any 2000 va sorprendre el públic i la crítica amb la seva primera novel·la, Cavalls Salvatges. Va ser editada per Columna, una obra que més tard revisà a fons i reedità el 2016 a cura de l'Albi. L'any 2020, Segellín va editar-la en castellà en traducció del seu propi autor. Ja el 2021 va aparèixer com a novel·la gràfica dibuixada per en Cap, en Jaume Capdevila, editada per Pagès Editors. I el 2022 n'arribà la traducció anglesa Wild Horses a cura de Tiago Miller i editada per Fum d'Estampa. A partir d'aquesta obra emblemàtica, un retrat tan necessari com colpidor de la generació perduda a causa dels estralls de les drogues, va arribar a publicar en vida 11 novel·les més, com La Serp, el 2001, finalista del Premi Leandre Colomer, amb la qual va voler demostrar-se a si mateix que no era un yonqui que escrivia, sinó un escriptor que havia estat yonqui. L'any 2002 va obtenir el Premi Fité i Rossell amb l'Alfil Sacrificat, a la qual van seguir Apocalipsis de Butxaca l'any 2004, La novel·la de les ànimes el 2005, Clara i les ombres el 2007, El noi de Sarajevo en 2009. Va obtenir aquesta obra el Premi al lector de l'Odissea, A reveure Espanya el 2010, Formentera Lady el 2015, El trobador Cua de Ferro el 2016, El cíclop l'any 2017 i El primer emperador i la reina Lluna l'any 2021. Va ser reconeguda a títol pòstum amb el Premi Crítica Serra d'Or, Premi L'Illa dels Llibres i també va ser finalista del Premi Òmnium a la millor novel·la de l'any. A banda d'aquestes 12 novel·les, cal esmentar també dos reculls de relats, com són els Contes d'Onada i de Tornada, editada l'any 2009, i Contes del Bé i del Mal del 2010. Més recentment, l'any 2022, ha sortit a la llum l'obra Les Muses i la tercera part de l'anomenada Trilogia de la Civilització, formada més per La Serp i El Cíclop. Com a poeta, publicà els primers poemes a la revista de poesia Última, l'any 1987, i el 2004, el recull de poemes Sense ales, editat per Abadia Editors, de l'enyorat Ramon Guitó. El llibre que avui presentem, A 3 de 4, és per tant el seu segon llibre de poemes, una selecció de dotzets de la mà d'Anna Casasses i editats per l'Albí. L'autor de l'epíleg és Eloi Vallès i l'editor Jaume Huch, que ja ens en parlaran més endavant al llarg d'aquest acte. Es tracta d'una obra molt esperada, que finalment tenim la sort de tenir a les mans i aquí davant també. Segurament algun de vostès potser i de vosaltres ja l'heu llegida. El Jordi ens va deixar el dia 11 de juliol de l'any 2021
però els poetes no moren mai. I a ell tampoc no l'oblidarem. Bé, ara a continuació continuarem amb l'acte. Farem una visió de les diferents facetes del Jordi amb diferents persones que aniran pujant a l'escenari. L'acte està dividit en dues parts i la primera part començarà tot seguit amb l'Eva Sánchez, Eva, perdó que estàs aquí, i en Xavi Marginet. En Xavier Marginet i Rivera ha demanat de ser presentat com a Gogó Estragó, còmplice i antígon de Didi Vladimir, personatges d'Esperant Godot, de Samuel Beckett. Com era el teu Jordi? Seré sintètic, breu. Jo n'era amic, còmplice, amant, admirador. Era un nen prodigi. Ara se'n diuen altes capacitats d'això. Molt altes. Molt. Massa. Érem massa petits, nosaltres també. I els temps eren massa complicats. 1975. Franco mor. Porros. I més. Déus que cauen. I nosaltres ens en fem. Capacitats, aptituds, inquietuds, moltes, massa, tafaneria, música, art, llibertat, cultura, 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 teatre. Massa. Excel·lència. Berga. Patum. Amor. Família. Amics. Cultura. Teatre. Vers. Pastorets. Pitarra. Teatre. Baudelaire. Baudelaire? Les flors del mal. Beckett. Shakespeare. No. Beckett. Samuel. Sam. Godot. Anònim. Collons, Jordi, amic, director, poeta i enmig de tot, actor, novel·lista, dramaturg, músic. Ei, nits èpiques al Martins, eh? Una cosa que els que us en recordeu, doncs suposo que estareu d'acord amb mi. Pensador. Home, gràcies. Moltes gràcies. Passem a l'Eva, que es defineix com alumna i amiga del Jordi. Doncs això, un amic. Jo vaig ser la seva alumna i més que un mestre, va ser un guia, sobretot en el món del teatre i de la cultura, que jo potser la desconeixia, no? Nosaltres vam engegar amb uns tallers que va engegar el Jordi l'any, has dit 96, es va estrenar el 2012? Ara mateix no ho recordo. Bueno, doncs un any abans vam engegar aquests tallers que va organitzar amb la Lídia i ens vam apuntar una colla d'amics que ja anàvem per la ginesta i ens coneixíem d'això, i ell va aconseguir fer una família, doncs jo almenys vaig estar anònim, bueno, encara hi som anònim, no? Ens falta el Jordi, el pal de paller, el que realment feia que caminés, com deia ell, però va fer una família. Com era el Jordi, director de teatre? El Jordi era exigent, però molt amic. Era una persona que dicció, veu, era molt exigent a l'hora de treballar, però era molt generós també, no? Feia que et sentissis còmode, si no et senties còmode amb una frase, sempre buscava la manera que
la poguessis canviar, fins i tot et permetia, no? Dir, no, em sento bé amb això, provem allò. Molt bé, doncs escolteu-me, si no voleu afegir res més, us donarem les gràcies i convidarem els següents convidats. Moltes gràcies. Al segon bloc parlarem del Jordi Cussà, escriptor i traductor, i per fer-ho ens acompanyen l'Anna Camps i Matthew Tree. El Matthew Tree m'ha demanat que el presenti com a escriptor en català i anglès. O sigui, ja està, ja t'he presentat. Sí, ja està, ja, fet. Molt bé. Crec que ens vols llegir alguna coseta per començar. Sí, molt breu, perquè sí? La consigna és aquesta. Però explico una mica el context. Fa 22 anys jo estava parlant amb el crític literari i escriptor Pons Puigdevall i tots dos havíem llegit Cavalls salvatges, que va del món de les drogues a Catalunya dels anys 80 i ens havien encantat. De fet, teníem la sensació que havíem descobert un gran escriptor. I vaig dir, efectivament, es nota que el tema és completament diferent, però l'autor és exactament el mateix. I per demostrar-ho, com es dic, llegiré un fragment molt breu de Cavalls salvatges, de fet, del primer paràgraf, que diu, no és gens estrany, sinó més aviat al contrari, que la primera d'aquestes històries comenci en un enterrament. Però en lloc del típic dia hivernal, cru o plujós, es va escaure un enterrament tòrrid en plena canícula d'estiu. Dins de l'església, de fet, s'hi estava bé, almenys la temperatura, donat que les esglésies, ja se sap, són com frigorífics naturals. Però quan van pujar els cotxes a esperar el fèretre per acompanyar-lo al cementiri, la xafogor reconcentrada dins el vehicle era tan opressiva que amenaçava asfixiar-nos. Dins la meva estimada Marlene, seguint la furgoneta transporta cadàvers, viatjàvem sense aire condicionat l'Eulàlia, l'inevitablement, i jo, Alexandra, Oscar i Punyol, que conduïa. Això, diguem, la introducció al món de les drogues a Catalunya als anys 80. Doncs aquí a la SERP tenim el començament d'una novel·la ubicada a Empúries al segle VI abans de Crist. I comença, també molt breument, així. Havíem tingut pluges de tarda les dues darreres setmanes, cosa gens estranya tenint en compte que érem al bell mig de la tardor, però el dia de l'arribada lluïa, tot i que enteranyinat, a veure si pronuncio bé, un ressol amable. El capità Esperió era el més feliç d'una colla d'homes contents. La travessia, sobretot el tram des de Cumes, havia estat llarga i difícil a causa d'un clima entre dolent i molt dolent i dels problemes d'aprovisionament a Massàlia. Per això tothom estava feliç, només jo seguia melangiós. Iranícia, no em desemparava el pensament ni un instant i no em deixava fruir la singular energia del moment. Et veig molt trist, Pílades, va murmurar el capità. Deu ser perquè estic ull trist. Evidentment, és la mateixa energia, el mateix escriptor, i de tots els seus llibres de prosa de ficció, sobretot, es nota això, o sigui, s'identifica el seu segell i és a tots els seus llibres. Continuarem amb l'Anna Camps. Nascuda a Barcelona, va arribar a Berga l'any 1988. Es defineix com apassionada per la llengua, la literatura anglesa, i ha fet una carrera dedicada a l'ensenyament de l'anglès a Berga, a joves i adults. És fundadora de l'Escola Oficial d'Idiomes l'any 2005, ets amiga del Jordi i col·laboradora de totes les seves traduccions de l'anglès al català des de l'any 2001, que ja fa una pila d'anys. Anna, sempre es diu que escriure és un ofici molt solitari. Traduir ho és més o és menys? Com vau treballar amb el Jordi? A veure, jo vaig conèixer el Jordi. La connexió meva amb el Jordi va ser l'any 91, que em va, justament al celler, al bar, se'm va acostar i em va dir, escolta, m'han dit que tu saps molt anglès, vols venir a traduir una cosa que estem fent amb els d'Anònim?
era Samuel Beckett, era Hey Joe, un monòleg. Us estic parlant de l'any 91. I vaig anar amb la meva germana, ens ho vam passar superbé, va ser divertidíssim. I al cap de 10 anys, és a dir, el 2001, el Jordi em va dir, escolta, m'han proposat traduir un llibre, estic mort de por, jo no necessito un profe. Ja veus, un profe. Bueno, profe d'anglès, que m'ajudi una miqueta. Estem parlant de fa 20 anys i el Jordi va traduir doncs, més de 20 exemplars a Campardal, hores i hores i hores doncs, resolent dubtes amb el Jordi. Això sempre, sempre acompanyat d'unes ganes, una diversió amb la llengua, amb les paraules, amb el lèxic, i s'ha de dir que el Jordi era un treballador incansable. Sí, clar, jo vaig conèixer el Jordi just quan vaig arribar a Berga, i jo de Berga no sabia res, no tenia cap passat, no tenia cap idea preconcebuda del Jordi, i de l'època aquesta vermella que vosaltres parleu, jo aquell Jordi no el vaig conèixer, i jo vaig conèixer un Jordi que tenia ganes de ser algú, de sortir-se'n, de treballar i de demostrar que ell valia, i que, com m'heu dit abans, ell havia estat ionqui, però ell volia anar molt més enllà, i no només l'escriure, jo penso que el traduir li va donar una mena de base, de seguretat. Bé, continuem. Tornem a posar a prova els micros amb en Llorenç Capdevila i en Jordi Estrada, que ens acompanyaran per parlar del Jordi, narrador. Comencem pel Llorenç. En Llorenç Capdevila és un escriptor al Picatí, fincat al Bages, i lector que fa anys va descobrir l'obra de Jordi Cussà, la qual cosa va evolucionar fins a consolidar una bona amistat amb ell. Cert. Vull pensar que sí. Què fa única l'obra narrativa d'en Jordi Cussà? Hi hauria molts elements que la fan única i que fan del Jordi Cussà un narrador, un novel·lista, un narrador, vaja, un escriptor únic. Però voldria destacar tres aspectes. Un seria la versatilitat, és a dir, la capacitat de plantar cara a qualsevol repte narratiu i sortir-ne victoriós. Un altre aspecte que fa única la seva obra és la temàtica. Segurament, amb una visió superficial, podríem dir que el Jordi Cussà escrivia novel·les sobre drogadictes i novel·les històriques. I això seria absolutament fals, perquè els temes de fons de l'obra de Jordi Cussà no són ni les drogues ni la història. Els temes de fons són, per exemple, l'amor. I podríem dir la força redemptora de l'amor, que és un tema que recorre tota la seva narrativa i sobre el qual va aprofundir. Un altre tema podria ser l'atzar, la llibertat, fins i tot la condició humana, la feminitat. Les dones en l'obra de Jordi Cussà són personatges d'una profunditat i d'una complexitat fantàstica. Són éssers sensibles, forts, entranyables, però que alhora pateixen, i pateixen fins i tot per la seva condició. Per tant, penso que la temàtica de l'obra de Cussà, que no són, repeteixo, no és la temàtica de fons, no són ni les drogues ni la història, és un dels elements que el fa important, que fa única la seva obra. Ja dic que en diria tres: la versatilitat, la temàtica i, en tercer lloc, evidentment, l'estil. Jordi, llicenciat en Filologia Catalana i Italiana, sí. Has traduït diverses obres de l'italià i has publicat les novel·les Rius Paral·lels l'any 2010 i reeditada recentment, i també Lilian i les bombolles de sabó l'any 2022. Ets novel·lista manresà, ets activista cultural i també ets un bon amic eres un bon amic del Jordi Cussà. Crec que sovint pujaves a Berga amb el Llorenç per anar a Campardal. Això mateix. Què tenia Cal Pardal, que tots anéssim a Cal Pardal? Bé, abans el Llorenç ha fet referència a aquella anècdota. Això, cada cop que el pujàvem a veure, t'ho recordava.
Eh? Tu em vas prendre el premi, eh? Llavors ho recordava un parell de cerveses, o tres o quatre. I no, amb el Jordi, per exemple, el Llorenç ja el coneixia d'abans, jo el vaig conèixer justament arran de la presentació de Rius Paral·lels, que no va ser ni a Berga ni a Manresa, l'any 2010, a la Laia, que vam fer la roda de premsa de presentació. Ell acabava de publicar Déu Espanya, i jo a Rius Paral·lels, no? I allà ens vam conèixer. I aleshores, quan l'any 2011, amb el Llorenç, doncs, i altres amics narradors, va sorgir la idea de fer un recull de relats de narradors de la Catalunya Central, entenia per Catalunya Central de les comarques del Bages. Bé, llavors no existia el Moianès, encara estava integrat dins del Bages, com si diguéssim, Berguedà, Solsonès, etc. Aleshores, bé, una d'aquestes persones, òbviament, doncs, havia de ser en Jordi Cussà, així que li vam proposar, ja se li va llançar de cap, diguem, no? I aleshores, bé, aquest era un altre pretext perquè doncs, també de tant en tant el poguéssim a veure, i el Jordi, que era, ja s'ha dit abans, una persona molt generosa, doncs va participar en els quatre reculls que vam publicar, en dos reculls com a narradors centrals i altres dos dins del col·lectiu de Lola Palau. No, que anava a dir, és a dir, hi ha escriptors amb ofici, hi ha escriptors amb una certa rauxa, hi ha escriptors diguem, amb molta tècnica, i després hi ha el Jordi Cussà. Bé, arribem al final de la primera part. Tot seguit tenim la sort d'assistir en exclusiva a l'estrena mundial del vals per a Jordi Cussà, composat pel músic berguedà Xavier Guitó i Gassiot, que és compositor, pianista, director d'orquestra i professor. Thank you.
Bé, continuem. Ara presentarem el llibre de poesia a 3 de 4, un llibre inèdit que ha publicat Edicions de l'Albí i que és obra de, amb obres del Jordi Cussà. És un recopilatori d'una cinquantena de poemes de 3 estrofes de 4 versos. Es tracta de dotzets, una fórmula que segueix el patró del sonet però amb 12 versos en comptes de 14. La selecció dels 54 poemes l'ha fet la traductora Anna Casasses, entre més d'un centenar. L'epíleg és obra del filòleg Eloi Vallès, que ara sortirà aquí davant a explicar-nos una mica. I el Jaume Huch, que és el seu editor, que també sortirà i ens acompanyarà. Bona tarda a tothom. Després de tot el que s'ha dit i d'aquest vals, la veritat és que és difícil continuar. Dolors, ens hauràs de donar una empenteta. Ho farem, ho farem. Continuarem endavant. Vols que comencem per l'Eloi? Sí? Ets un lector incondicional del Jordi? Sí, diria que sí. Diria que la meva relació primera amb el Jordi és justament aquesta, no? Una necessitat urgent de llegir tot el que va publicar després de descobrir gairebé per casualitat els contes d'onada i de tornada. Necessitat urgent? Sí, jo crec que bastant. De fet, tinc el Genís per aquí, que és un company de la carrera, i ell podria donar testimoni de com d'insistent vaig ser no només en llegir, sinó en convèncer tothom que s'havia de llegir tot el que havia fet el Jordi en un moment en què de Cal Rosal cap al sud hi havia poca gent que el llegís i el reivindiqués. I és una cosa que a mi em sabia molt de greu. Com el vas descobrir, en Jordi? Comprant per casualitat els contes d'onada i de tornada. De fet, el vaig conèixer més tard, el vaig conèixer el 2015 a propòsit de Formentera Lady. Però... Perfecte, Eloi. Ser més popular, no? Ets l'autor de l'epíleg de A 3 de 4 i ahir em vas prometre que ens explicaries quin era el valor per tu d'aquesta obra. No, sinó que l'epíleg, de fet, és un epíleg de lector. Quan el Jaume em va dir que amb l'Anna estaven preparant el volum de dotzets i que volia que jo hi escrivís alguna cosa, no podia dir que no, és a dir, moralment no tenia la capacitat de dir que no, i vaig dir que sí. En tot cas, el que no volia fer era fer un pròleg, perquè fer un pròleg és pedant i, a més, és presumptuós i és dir-li a la gent com ha de llegir una obra. No? I potser té sentit, doncs, fer pròlegs en obres que per elles mateixes no s'aguanten i que necessiten una empenta i que necessiten que tu donis, no, al remat unes indicacions de com s'ha de llegir una obra. Però, vaja, no sé, suposo que ara tots ja deveu haver comprat el llibre i, si no, doncs espavileu-vos a comprar-lo i llegir-lo, sobretot llegir-lo. I quan l'hagueu llegit estareu d'acord amb mi que el poemari és tan potent que no necessita cap presentació. Jaume Huch, editor de l'Albí i un dels membres fundadors d'Anònim Teatre. Res, ben curt, amb unes quantes us em va posar. És cert, ho tinc aquí escrit i no us enganyo. Seria incomplerta aquesta presentació si no diguéssim que el Jaume també era amic del Jordi i que el Jaume és l'ideòleg no només d'aquest acte d'homenatge a en Jordi Cussà, sinó també s'ha convertit en l'estàndard de reivindicació de l'obra del Jordi i de mantenir viu el seu llegat. Ho havíem de dir, Jaume, perquè és veritat. Molt bé, doncs un cop dit això, parla'ns del poeta, del Jordi poeta. Abans que res, i al final de tot, has dit tu moltes vegades, en Jordi era un poeta. Jo ho he dit sempre, que el Jordi no s'havia tret mai el barret de poeta en qualsevol de les seves facetes d'escriptor. De fet, els meus companys ja s'hi han referit, que en tot el que ell va conrear, en tots els gèneres que va dur a terme en el camp de la narrativa, del teatre i de la poesia, el Jordi sempre va escriure com a poeta. A vegades, quan parlem dels poetes, ens pensem que ens referim a aquella persona que escriu amb ratlles curtes, que escriu amb vers. Però en totes les obres del Jordi, en el teatre i en la narrativa, en la novel·la, en el conte, hi ha poesia. I per tant, jo com el sento, com l'he sentit sempre, és com el poeta que ha tingut la virtut de saber tocar tots els gèneres i d'excel·lir en qualsevol de les facetes que va desenvolupar.
Em vols explicar alguna cosa que no m'hagis explicat jo, fins ara? El problema que tinc és que m'estic emocionant a sobre. I aleshores, després del que s'ha dit i del vals tan extraordinari que ens ha interpretat el Xavier, la veritat és que m'és una mica complicat de posar-me jo ara el barret d'editor, perquè a mi em traeix l'amistat. I és un llibre que hauria pogut sortir en un altre moment, però com que no va sortir, doncs quan potser hauríem tots volgut, quan el Jordi encara hi era, en aquests moments més que mai necessito sentir-me en certa forma doncs, acompanyat, recolzat per la gent que sé que també l'estimava i que també l'estima. Els primers poemes són publicats, em refereixo, perquè el Jordi evidentment havia escrit fins i tot abans, als anys 70, quan érem canalla ja guixàvem i ell més que ningú. Però els primers poemes que li vaig publicar van ser l'any 86 en una revista de nom italià que es diu Ultime, que és un homenatge, en fi, va acabar sent un homenatge potser més privat que res, que altra cosa, fruit de l'admiració que sentíem per un dels grans poetes italians des del meu punt de vista i de la gent que vam fer aquesta revista, d'un dels grans poetes italians de tots els temps, que és Giuseppe Ungaretti. I Ungaretti té un llibre que es diu Ultime, que vol dir últimes poesies, i és el primer llibre que va publicar amb el sentit de dir les primeres són les últimes. Abans de fer dotzets, el Jordi havia fet sonets, o sigui, poemes de 14 versos en lloc de 12, no? I n'hi ha un d'extraordinari dedicat a la plaça, que diu La plaça, i que comença amb el vers de Shakespeare, de La tempestat, Hell is empty and all the devils are here. L'infern és buit, tots els dimonis són aquí. L'esfera gira encesa la ràbia del desig i el ritu dels ancestres transforma l'aigua en vi i l'ànima en la carn rostida pel capritx del monstre verg i abstracte que regna aquestes valls. L'infern és ple de pólvora, d'humans folls que recorden les gestes dels seus ídols, ressuscitant els valls caiguts dels cims gegants, amb nans i amb dracs que acorden llurs veus i moviments als ritmes de la plaça. La plaça és plena d'àngels, centaures, turcs i dol, que exploten el tabal trencant a cops de massa quan mor el mar d'orgies de l'últim tirabol. I un àliga somriu al niu del quer més alt, flairant el fum que copla els déus del bé i del mal. I ara ja encarem la recta final amb una introducció musical a càrrec del Xavier Guitó, i mentrestant els membres d'Anònim Teatre, mentre fem el canvi, podeu anar pujant i ja fem el recital dels dotzets. Aprofitem la benentesa per agrair-vos de tot cor la vostra presència i haver donat caliu a aquest acte. Moltes gràcies, fins a sempre. Bona tarda a tothom. Comencem un recital de poemes llegits amb un poema cantat. Aquest dotzet, fa uns quants anys, el Xavi va arribar a casa a Barcelona i em va dir: el Jordi Cussà, perquè per mi és el Jordi Cussà, m'ha donat això per tu. I ho vaig agafar, era un full, amb un poema. El vaig agafar, me'l vaig llegir i vaig dir: molt bé, el guardo dintre el calaix. Li va donar perquè ell sabia que per mi la veu és una cosa molt important i el poema parla de la veu. Al cap d'uns anys vaig obrir el calaix,
Vaig treure el poema i estava en un moment que estava escrivint cançons i li vaig posar música. La veu no clama en el desert, conversa. La veu no clama en el desert, conversa. Amb el silenci cor glaçat de l'arça, encesa contra un lluc de llum, una persa i un núvol que les seus desfilagar-se. La veu reviu en tota veu, immersa. La veu reviu en tota veu, immersa. En l'ou de la palmera i en l'escorça dels grans de sorra que el discurs dispersa. Res on vull la força. La veu no mor, no cessa, no s'escurça. La veu no mor, no cessa, no s'escurça. Creix dins el cor quan sembla més esparsa. Menysprea els déus i els signes d'or cursa, inventa els mots quan vol manifestar-se. Les passes del poeta van descalces, de dret al cingle de les frases buides. D'allà provenen les certeses falses dels sacerdots i els jocs de mans dels druides. D'uns quants forats fa veu la flauta dolça. Del buit de la pregunta, la ciència en treu l'escletxa on creix feliç la molsa, la quàntica i la química i l'essència. El buit és mare i pare, el pa i la salsa, l'origen i la fi de l'univers, el qual constant engreixa, xucla i calça, fins que serà un no-res glaçat, dispers. La font constant arriba sempre al mar i el riu que riu ho explica amb mots d'Homer. És l'odissea obscura el foc del far que revesteix la barca humil de ser. El cosmos es col·lapsa en un sospir, etern i efímer com un meteor. És l'esperança, l'únic elixir, que l'alquimista mescla fins que mor. Sols caminar la vida com un rar llampec que ens crea i torna el cos d'atzur, i entendre el cor que és sols un joc d'atzar allò que, necis, suposem futur. Que el nostre alè de cada dia sigui la boca d'una font de carn rodona, que el riu que ens porti cap al mar somrigui com dues ales d'una papallona, que els núvols d'os copulin pel prodigi que va teixir una fada amb cuc de llana, que un ull de lluna engendri or pel vestigi que trempa en el batall i la campana. Que volin l'aire el somni de l'arpegi i el sexe ens faci olor de mandarina, que el boc sagrat ens llepi i ens festegi com si l'argila humana fos divina. El vers avui te'l filarà l'espelma amb llàgrimes i mocs de lava blanca. La seva i viva t'ofereix el delme del cos confós d'enyor que el blés boranca. El vers avui és l'ombra d'una balma i un foc manyac que llisca, crea, arrenca, es precipita, engreixa, embassa, en calma. La boca
alhora plena i famolenca. El vers avui és carn que put esperma, desig que fuig com fum d'aquesta tanca de mots llaurats en l'hora obscura i arma. Qui fos, bo i fos, un fil de cera blanca. L'argila jove és un jardí que canta, des que plorant s'esmuny de la placenta. La saba xiscla folla dins la planta i en planja adolescents la joia augmenta. La terra adulta aprèn l'art de la finta per avançar a pesar de la seva espanta. Ni que per dins poruga suï tinta per si a l'hivern es queda sense manta. La senectut és un capdell de conte teixit dins de l'oblit a què es remunta. Ningú no entén la mort quan s'hi confronta i on l'ha perdut la vida es repregunta. Si fos la carn tan viva com el càntic i els versos revestissin el poeta panxut amb l'aura d'un heroi romàntic, si fos la cara l'ànima completa, si fos la fada amant de calç autèntic com n'és Ailàs del cos de pell escrita, o fos el cuc llimós l'espill idèntic de l'ombra que il·lumina els nius del mite, si fos la lírica un fidel narcòtic capaç de condormir el volcà que explota, o fins i tot l'encís d'un déu eròtic capaç de seduir una dona, tota. Si et trobes l'assassí dins la camisa, treu-li el conyac i dona-li conversa. Exposa-li el perfum de l'alba llisa a veure si te'n salva mitja terça. Si et cou el llavi buit de l'hora adulta, asseu la mort a taula, posa-hi fruita i aprèn a viure amb màscara insepulta. Procura no dinyar-la correcuita. Així aprendràs a néixer mil vegades, malgrat la pesta eterna de la brisa, i moriràs voltat de noms i fades, ni que la pell no et toqui la camisa. Un lladregot em va pispar la bossa i els meus criats el van penjar d'un arbre. El que no va voler per brut la gossa ho van cugar amb els cucs a sota un marbre. Un frare foll li va robar les nines per veure el cor dels déus que l'aire cega, però els ulls del bisbe es van tornar petxines, el que el destí ens abona, el temps ho cega. En néixer ja ens llancem cap al sepulcre, ho sap el vell, la vídua i la mossa, ho sap la puta verge santa i pulcra del lladregot que m'ha pispat la bossa, del lladregot que m'ha pispat la bossa. Me'n vaig avui, que el vent és de Massana, cap al migjorn on tota lluna és plena. Me'n vaig amb peus de lli i compàs de llana, segur de no arribar a la mar serena. Me'n vaig per esborrar la sort mesquina que em crema, asseca, ofega i esborrona, fart de la goma, de la barretina i dels titelles enfilats a l'ona. Ull cluc i mut, viuré dins d'una duna i m'ompliré de vi quan tingui gana. Voi perseguint el mot que tot ho enruna, voi esperant el buit que tot ho aplana. Deixava-me saber, eh? Sí. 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 S